Si sou dels que us deixeu les claus o oblideu on heu aparcat el cotxe, Gigaset G-Tag us pot ajudar. Es tracta d'un petit gadget que actua com a localitzador i es connecta via Bluetooth amb el vostre smartphone. El seu funcionament és senzill. Només cal baixar l'aplicació i vincular un objecte amb el G-Tag. Si el perdeu, un senyal visual us guiarà indicant si us apropeu o allunyeu de l'objecte. L'aparell té un abast d'entre 30 i 40 metres. Si sortiu d'aquesta distància, veureu en l'aplicació la darrera localització. Això us permetrà, per exemple, trobar el vostre cotxe aparcat al carrer. D'altra banda, si un objecte surt del rang de l'aparell, sona una alarma. O també ens mostra un llistat d'objectes que hem marcat per portar sempre a sobre.